Això és l'Escaquiman. El Pol Pot, a Cambodja. Oh, Déu meu, no, Pol Pot, no. O sigui, el Pol Pot, què tal, tio? O sigui, Pol Pot estava loco, tio. O sea, no puc dir-te més. No, hombre. sí. L'experiència cambodjana és... Va ser una tragèdia, no? Jo vull que la gent entenga una cosa, val? Òbviament, una ideologia no és tot el que se fa en nom de aquesta ideologia, però això no implica també està claríssim. que no tinguin que aprendre els errors i criticar-los, perquè, òbviament, a mi me fot que gent com Pol Pot agarrar la meva ideologia per a fer l'aberració que va fer, les assassinats, intentar tornar, no sé, volia tornar a les comunitats primitives, o sigui, odiava les ciutats, manava tot el món als campos d'arròs, als camps d'arròs, n'hi havia polítiques d'extermini, o sigui, era com... Era una dictadura, diria que era una expressió napoleònica ahí de procés d'alliberament nacional que acaba en algo pitjor quasi del que anava antes, però bueno, que no vull tampoc desinformar perquè... No, volia saber si la teva opinió en general de Pol Pot. He llegit a Pol Pot i he llegit alguns historiadors, però molt poquet. Us recomano llegir sobre el tema. Sí. No m'identifique per a res el que passarà. I també per les qüestions econòmiques, no sols per qüestions polítiques, no, era molt mala persona, era un dictador, no. O sigui, també per qüestions econòmiques no n'hi hagué cap tipus de socialisme allí, fou una mena d'experiment social, d'una camarilla que vivia... Va ser una bogeria, allò, sí. No sé si es van morir, no sé si és real la xifra de 9 milions de cambodjans, en van matar 3, una cosa així, una xifra molt elevada. No sé si és que no ho sé, perquè aquestes dades és el que te dic. Aquestes dades me ratllen, però segurament uns quants. I tingueren problemes en Vietnam, també, en els gemeres rojos, que els odiaven perquè, bueno, foren els que acabaren tirant-lo del poder. Si no m'equivoco, potser m'estic flipant. No, però, joder, tu si dius que en saps poc, en saps més que la majoria igualment, vull dir, tu pots parlar tranquil, vull dir. Jo, de tot el que he parlat, llegiu. Jo quan parlo amb algú de Stalin, per exemple, li dic, però tu has llegit algú de Stalin? O sigui, inclús algo en contra? Perquè normalment són tot habladuries, saps? Sí. Però bueno, i què t'anava a dir que vas dir de Pol Pot? Sí, el que volia dir. Xifra aquella, bueno, són xifres. Òbviament, quan n'hi ha moviments que canvien tot a nivell internacional, gent que fa canvis brutals, radicals i que se mantenen en el temps, que es converteixen en potències i polaritzen el món entorn d'ells, òbviament molta gent el que fa és apropar-se a aquest polo i tindre una mena d'aprofitar aquest impuls per a fer el que volen fer ells i que pot ser coincident o no. Passa avui en dia, en el rotllo occidental i les revolucions aquestes de colors que n'hi ha enmig Oriente Medio que serveixen per a deposar el que estiga ahí i posar un govern que faci casa als Estats Units, però a la vegada s'aprofiten de la ràbia i del sofriment de la gent que sí existís de veres. Entens? I entonces jo vull que també la gent entenga que igual que abans passava això en el comunisme, avui en dia passa en la religió musulmana, passa en el rotllo occidental dels drets humans o en Xina. Saps? O sigui, són polos i la gent s'acosta d'ells, intenta emular coses que pareixen que van a funcionar com han funcionat en altre lloc i fan una verdadera aberració. I la gent se diu, no, és que sou molt puretes, no sé què. I jo, de veres, no té res a veure les experiències aquestes de Pol Pot, de Vietnam, de Cuba, de Corea del Nord, del socialisme àrab. No tenen res a veure en l'experiència que se va viure en la Rússia socialista. Perquè la Rússia socialista fou una lluita oberta contra la propietat privada i per implantar un sistema que realment favoria els treballadors. En aquests països foren més projectes nacionals que acabaren sent capitalismes d'estat on els treballadors s'acabaren igual o pitjor que abans. En alguns casos millor, perquè se vivia molt mal en molts casos. Però que el millorament del nivell de vida no implica socialisme. No és el mateix, no és un sinònim. Ja està.